Benvinguts, ja som a la 5a edició del nostre programa Maresme Esport. Avui tornem a abocar el nostre esforç informatiu a les entitats esportives del Maresme amb més projecció. Ja ho ben diuen, les coses petites són les més importants, i és ben cert, ja que els clubs aporten el millor de si mateixos a les seves categories base. No només això, sinó que societats esportives cada vegada passen desapercebudes a nivell informatiu, com ara el Club Bàsquet Cinera d'Arenys de Mar, el Club Futbol Sala Sant Lluís de Palafolls, fins i tot el Club d'Hípica Adaptada de Sant Andreu de Llavaneres han trobat en aquest programa el seu aparador. Espai rere espai anem, doncs, disseccionant l'enorme conjunció d'astres i petites estrelles que governen la galàxia esportiva del Maresme, com és el cas de la bona temporada del Club Deportiu Masnou, tot i la davallada econòmica atesa la manca d'ajuts per part del consistori, fet que ha provocat una aposta més gran per la pedrera. Comencem.